ADA són les sigles d'Aula Dinàmica d'Aprenentatge. Nosaltres, a l'Andreu Sant Pere, el curs 2017-2018, vàrem engegar aquest projecte d'innovació educativa. Actualment impartim ADA en primer i en segon de l'ESO. I els diferents continguts els organitzem en projectes. I aquests projectes els treballem en diverses metodologies actives. L'objectiu fonamental és que l'alumnat aconseguisca el màxim de les seues competències durant l'aprenentatge. Què es pretén amb aquesta manera de treballar? El que pretenem amb la metodologia de l'aula ADA és fomentar un bon clima de treball en tota l'aula. També volem que tots els alumnes estiguin treballant de forma autònoma i en grups cooperatius, sense deixar-se a ningú alumne penjat. Volem això, fomentar aquest clima general. I per últim, volem fomentar aquesta autonomia de la que he parlat i la responsabilitat per el treball individual i el treball en grup. Com es treballa en equip? El treball cooperatiu és una eina d'aprenentatge en la qual els alumnes s'organitzen en petits grups de 3 a 5 membres, preferiblement heterogenis. Els objectius que ens marquem en aquesta nova metodologia és que establir relacions entre l'alumnat, aconseguir un nivell superior de raonament de cada alumne, respectar els diferents punts de vista entre ells, desenvolupar les habilitats socials i el fet que els alumnes rectifiquen, treballen entre ells, col·laboren, fa que reforcen i assolisquen millor els seus aprenentatges. També cadascú es responsabilitza de la seva feina i també la feina ben acabada en algunes ocasions, en la majoria d'ocasions, de tot el grup. Quins tipus de projectes es fan? L'aprenentatge basat en projectes ens permet treballar temes tan rics i motivadors per a l'alumnat com, per exemple, la creació d'un museu de l'antiguitat o d'un gran Masterchef, en primer. En segon són altres els temes, la ciutat, la publicitat o les dones científiques. A més, l'aprenentatge servei comporta participar activament en la transformació de l'entorn a través de la col·laboració amb l'associació, per exemple, Salvem el Teuladí, per a treballar un dels temes fonamentals, la sostenibilitat. Sempre estan junts, els xiquets, a l'aula gran? No, els alumnes no estan sempre a l'aula gran. Els alumnes estan distribuïts uns quants en l'aula gran i uns altres estan en una aula que diem la xicoteta, que és una aula normal. Els espais es distribuïm i els alumnes es distribuïm segons la metodologia. Per exemple, els alumnes poden estar uns en l'aula gran, uns en l'aula xicoteta i altres, per exemple, en el laboratori de tecnologia o en el laboratori de biologia. Treballeu amb tauleta tàctil? Bé, els dispositius electrònics com les tauletes o els telèfons mòbils és un recurs que utilitzem habitualment a l'aula, com altres recursos com poden ser els llibres de xarxa llibres o els llibres de la biblioteca d'aula. El que fem és que quan anem a utilitzar-los enviem un comunicat a les famílies perquè sàpiguen què s'han de portar, perquè poden utilitzar els seus mateixos si en tenen i si no el centre té tauletes que les podem utilitzar també a classe. Amb quines matèries es treballa l'àmbit? Bueno, pues ADA se divide en 2 ámbitos. Uno que es el científico-técnico, que lo compone tecnología, biología y matemáticas, y otro que es el sociolingüístico, formado por castellano, valenciano y sociales. Y esos 2 ámbitos trabajan con lo que se conoce como ABP, un sistema en base a proyectos, por los cuales los profesores lo que hacemos es dar los contenidos focalizándonos en un único proyecto, que sería como el destino o el producto final. Y además se hace a través de un sistema de trabajo colaborativo y grupal, lo que hace que los alumnos asimilen muchísimo mejor esos contenidos. Quins materials utilitzen els xiquets? En lo referent al material que utilitzarem, en primer lloc cal destacar el dossier que preparem de cada àmbit per adaptar al màxim els continguts als temes i als projectes que estem treballant. Tot això ho recolzem amb els llibres de xarxa llibres i amb una xicoteta biblioteca que tenim a l'aula de consulta. I, evidentment, utilitzem els dispositius electrònics, bé siguin els ordinadors de taula que tenim a les classes o les tauletes que té el centre disponible. A més, de vegades necessitem que els alumnes porten els seus dispositius mòbils. Es mantenen les línies en castellà i en valencià? Les matèries es desenvolupen seguint els criteris que marca la llei i els seus percentatges, de manera que trobem assignatures que es faran en valencià, altres en castellà i altres en anglès, amb total normalitat des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat.
La nostra riquesa lingüística és un tresor que cal fomentar i que cal protegir.